Hola xiquetes i xiquets, avui vaig a contar-vos el conte de El príncep Ventafocs. El príncep Ventafocs no semblava un príncep de tan petit, pigallat, pollós i prim com era. Tenia 3 germans ganapallassos i peluts que sempre es reien d'ell. Tothora eren a la disco Palau amb unes princeses amigues seves. I el pobre príncep Ventafocs sempre a casa neteja que netejaràs el que ells embrutaven. Sempre vora el foc pensava què passaria si fos fort i pelut com els seus germans. Un dissabte a la nit, mentre es rentava els mitjons, va caure de la xemeneia una fada, una mica llardosa. «Tots els teus desitjos s'acompliran», va dir la fada. «Fistas, bum, tic-tac, totxe, aquesta llauna buida serà un cotxe. Bif, baf, bon, bo, bo, vas, a la disco tu aniràs». «Això no rutlla», va dir la fada. «Dits de rata i ull de trito petit, que els teus parracs es converteixen en un vestit». «Carat! Ui!», va pensar la fada. «No volia dir un vestit de ball? Ara acompliré el teu desig més gran. Seràs pelut i gegant». «Ui!», va dir la fada. «Ja m'ha tornat a eixir malament, però tranquil, segur que a mitjanit seràs com abans». Per culpa d'aquell encanteri, ara es trobava com un mico gros i pelut, però ell es trobava d'allò més bufó. I a la disco hi falta gent. El cotxe era molt petit, però en va saber treure partit. Quan va arribar a la disco de prínceps, no cabia per la porta de tan gros com era. Així que va decidir tornar a casa amb autobús i a la parada hi havia una princesa molt bonica. I sabeu què? Van tocar les 12 i el príncep va tornar a ser com abans. La princesa pensava que ella l'havia salvat d'aquell mico gran, gegant i pelut. Però ell corria i corria. Ella li dia «Espera't!» i ell, de tan vergonyós que era, seguia corrents i corrents, fins i tot va perdre els pantalons. Aquella princesa era la bonica i milionària princesa Cèntim d'Or. Va dictar un ban per trobar el propietari dels pantalons. La princesa Cèntim d'Or es casarà amb aquell que li vinguen bé els pantalons que ella va trobar quan el seu príncep va sortir corrents. Avui començaran les proves dels pantalons. Van vindre prínceps de tot el món per provar-se els pantalons. Com podeu imaginar-se, els germans del príncep Ventafocs discutien per provar-se'ls. Però la princesa va dir «Que se'ls provei», senyalant al príncep Ventafocs. «Aquest mitjacerilla no se'ls podrà posar», van riure d'ell els seus germans, però ho va fer, i la princesa Cèntim d'Or se li va declarar a l'acte.
el príncep Ventafocs es va casar amb la princesa Centimdor i van viure rics i feliços per sempre. La princesa va parlar amb la fada dels 3 germans i la fada els va convertir en fadetes domèstiques i van fer la neteja del palau per sempre més. I conte contat ja s'ha acabat.